Un acte convocat per l'Assemblea Sobiranista de Mallorca, l'Obra Cultural Balear i Jubilats per Mallorca, que fem per manifestar el nostre suport a la presidència del Principat de Catalunya, però també com a reivindicació del conjunt de la nació catalana. Els que som aquí avui, vespre constituïm el tram 779 de la via catalana. Aquest tram, juntament amb el que s'han fet a Eivissa i Menorca, és un dels extrems de la cadena humana que aquests dies, i especialment demà, recorrerà el nostre país per reclamar el nostre dret a ser i a estar en llibertat. Els ciutadans i ciutadanes del País Valencià que demà, a hores d'ara, tenen encara prohibit la seva assistència al seu tram de la via catalana. Per restricció d'espais sobrevingudes, finalment no podrem realitzar el mapa dels països catalans com havíem anunciat. En lloc d'això, dibuixarem el mapa de la nostra nació amb espelmes. Després, abraçarem amb aquest mapa amb tantes cadenes humanes com puguem fer entre tots. L'acte s'iniciarà amb la lectura d'un manifest, que podem signar tots els presents. El manifest, juntament amb les signatures recollides, es lliuraran demà a Barcelona els responsables de l'organització de la Via Catalana cap a la independència. En concret, es lliuraran a Carme Forcadell, presidenta de l'Assemblea Nacional de Catalunya, a la 1 del migdia a la plaça de Sant Jaume, just abans de ser rebuda una audiència pel president Artur Mas. Un cop llegit el manifest, farem l'encesa d'espelmes. Us convidam a deixar el vostre testimoni encenent una espelma. Un cop hagueu encès la vostra espelma, us podeu anar organitzant en cercles concèntrics al voltant del mapa, seguint les indicacions dels organitzadors. Finalment, tots els que vulgueu subscriure el manifest el podreu signar. Hi haurà 4 persones encarregades de recollir les signatures mentre formeu les cadenes. Us demanem que us mantingueu formant la cadena fins que us avisem. A continuació, llegirà el manifest de la Valldemossina Antoni Serrano. Estats d'Europa i del món. Entenem que aquest procés només serà complet quan, en la nova realitat que s'està construint, ens puguem retrobar de la manera que democràticament decidim els ciutadans, tots els compatriotes dels països catalans, de Salsa de Guardamar i de Fraga a Maó. Ara fa de les armes, la sobirania i les estructures d'estat que havien gaudit durant més de 5 segles. Ara fa 300 anys que desenes de valerosos mallorquins perderen la vida al costat dels catalans del continent en la defensa de Barcelona assediada per les tropes borbòniques. És de justícia històrica que el nostre poble, que ha estat capaç de sobreviure a 3 segles sistemàtic de mutilació, torni a agafar les regnes del seu destí. No pot anar contra ningú ni contra res, sinó com l'únic
marginats socialment. Visca Mallorca! Visca el país dels catalans lliures! Recordar que primer s'encendran les espelmes i que mentrestant la gent es pot anar organitzant en centres concèntrics al voltant del mapa. També recordar que una vegada estiguin situats es passarà el manifest perquè el puguin signar i que convé que mantinguin la formació fins que els avisem. Gràcies.